Anem a fer pràctiques de format. Això, anem a donar-li l'estil encapçalament 1. Observem que al pulsar Enter o la tecla Return m'apareix l'estil cos de text. Així anem a escriure els estils de caràcter. Només afecten les característiques de la lletra. Escollim ara caràcter. Anem a canviar-li el tipus de lletra, Arial Black, ficar-li 24 de grandària i després anem a ficar-li el color verd 4. Vegem com ha canviat únicament el caràcter. Ara anem a fer una llista. Aquest és el primer element de la llista numerada. Això vol dir anem a agafar una llista numerada. Anem a escriure el segon element de la llista numerada i anem a fer-ho en pics. Per a desactivar els pics, posem una volta Enter i altra volta Enter. Molt bé.